jo neixo que els meus pares encara són monitors i les meves primeres colònies era un nadó, perquè em van pujar uns dies allò perquè estaven ja de supervisors i tal, o de dires, i van pujar uns dies i jo era, això, potser tenia 2 anys les meves primeres colònies d'esplai. Llavors, clar, per mi l'esplai és absolutament tot el meu paradigma de la meva manera d'entendre el món, que és una manera d'entendre el món molt comunitària i d'entendre la criança com una cosa molt col·lectiva i d'entendre que els infants i els joves necessiten referents adults que siguin diversos i que puguin aportar-los coses diferents més enllà de la família que els hagi tocat, no? Perquè al final és una loteria. I en aquest sentit, clar, l'esplai a mi m'ha condicionat tota la meva vida. Moltes vegades la relació entre iguals no és fàcil, sobretot quan tens potser una educació a casa que és contrahegemònica, que és diferent, que vols que t'eduquen potser en contra de les normes socials i d'allò que s'ha establert. Llavors, a vegades a l'escola trobes un límit, una certa incomoditat respecte a les normes que operen. I tenir un espai com l'esplai que es relacionava d'una altra manera, a mi va ser un salvavides en molts aspectes. Que evidentment no és aliè a les dinàmiques que es donen al món, perquè l'esplai evidentment no és allò vivim aïllats al mig del bosc sense contacte amb la societat, però crec que sí que es sortegen o s'intenten treballar d'una manera que acaba sent molt més fructífera. Recordo molt sobretot el grup d'esplai, no? O sigui, sense ser aliè a les dinàmiques que podien passar i jo què sé, des de competitivitat femenina a gelos, a situacions així, però recordo que la gestió que en teníem, que la manera d'abordar-ho, que la manera en què els monitors i monitores ens proposaven d'abordar-ho era molt xula, no? Sense ser idíl·lic, vull dir, al meu esplai hi havia moltíssimes mancances, perquè n'hi havia tot arreu, no? I també jo crec que les generacions que vam entrar de monitores vam entrar també una mica a qüestionar segons quines coses com es feien, i no és fàcil perquè l'esplai és un espai que t'estimes molt i llavors qüestionar-lo a vegades és com dolorós, però crec que en aquest sentit mires enrere i veus l'evolució que es fa en pocs anys gràcies a la permeabilitat que té un espai així, i crec que ostres, a mi em sembla increïble, o sigui, em sembla fantàstic. Crec que el fet d'haver participat, o sigui, crec que la militància en general, però tot el que és l'associacionisme i especialment crec l'educació en el lleure, perquè has d'agafar una responsabilitat molt bèstia, que és la vida d'infants a les teves mans, crec que és una cosa molt grossa en termes de com després et permet desenvolupar-te com a persona. O sigui, en l'àmbit laboral és el que menys m'interessa, francament, perquè si no tot és molt productivista. Però en general, o sigui, com abordes els conflictes, com et relaciones amb la resta de persones, com et relaciones sexualment també, com tractes els amics i amigues, com tot. Crec que l'aprenentatge que fas en una edat molt jove és fonamental per després desenvolupar-te com un adult funcional, probablement, però no funcional en un sentit del sistema, sinó funcional en un sentit molt comunitari de agafo aquesta responsabilitat i tu agafes aquesta altra i entre totes aconseguim que aquest engranatge funcioni. Jo crec que això és molt xulo. També perquè són uns referents adults en un context molt menys institucionalitzat i ja no només infants, sinó quan ets adolescent, que la teva funció al món és qüestionar-ho tot una mica i tenir com aquesta rebel·lió que és supersana i que crec que cal no perdre-la en la societat, de qüestionar les coses, per què es fan les coses, el poder establert, per què he d'obeir aquesta directriu que em dones, necessito que me la raonis, no? Crec que aquesta cosa de qüestionament quasi democràtic que fan els adolescents, crec que és superinteressant, no? I llavors, com que el referent adult que genera del monitor o monitora és molt menys marcat, molt menys rígid, no? Té aquesta cosa del que permet el lleure, també es poden generar unes sinergies superinteressants, no? En aquest sentit, i bidireccionals, d'aprendre també del que t'està qüestionant l'infant, perquè moltes vegades als pares i mares els incomoda tenir segons quines converses perquè el que fan els adolescents és fotre't un mirall davant i dir-te, mira, escolta'm, guapa, això que tu no t'has revisat, t'ho estic preguntant, no? I potser no estàs disposada a fer-ho. I crec que a vegades amb els monitors i monitores hi ha més aquesta flexibilitat aquest mirall l'entomo i te'l torno i fem un diàleg en aquest sentit.
també crec que et permet això, ser molt menys rígid i per tant estar molt més oberta a altres aportacions, a les visions noves, a maneres de funcionar que poden ser fins i tot més interessants i adoptar també, no? Crec que el fet de ser tan joves, quan ets monitor o monitora, et permet molt una cosa que com a adult no se'ns permet gens en aquesta societat, que és tenir dubtes. I crec que els dubtes són molt revolucionaris en el sentit de que quan dubtem col·lectivament és molt probable que trobem solucions diferents a les coses i per tant puguem triar camins que poden ser més interessants o més alliberadors, no? O sigui, que en lloc d'entrar en la culpabilització, la moral, aquesta cosa paralitzadora de saps, em quedo quieta, és com, hòstia, és que potser no ho tinc clar, no? I aquest potser no ho tinc clar posat en comú crec que genera coses molt, molt transformadores realment. I crec que el fet de ser tan joves ens permet molt el dir, bueno, és que no ho sé, saps? Parem un moment, podem parlar-ne, no? I crec que això és molt guai. Per mi era molt important que els escenaris on es desenvolupés la narració fos a Badalona per diversos motius. Un, per reivindicar la ciutat, perquè crec que hi ha tota una sèrie de ciutats del país que d'alguna manera acaben desdibuixades, no? Que o sigui, les coses o passen a Barcelona o són ja la perifèria o comarques, no? Però com que no tenen uns carrers, uns noms de places, uns llocs concrets, no? I a mi això em sembla molt injust i crec que d'alguna manera també fa molt petit l'imaginari que tenim sobre quin és el país que tenim, no? I en canvi després ens és molt fàcil llegir llibres que passen a un poble perdut de la mà de Déu a Massachusetts i em sembla com la cosa més fàcil d'entendre del món, però sembla que si escrius sobre Badalona només pugui interpel·lar els badalonins, que tampoc és poca gent, vull dir que és la tercera ciutat de Catalunya. Però això, per una banda, era per mi molt important, no? Aquesta reivindicació de la ciutat i també de poder explicar històries que no són mainstreams, no? Que no són les que veiem, amb tot el respecte, a les sèries de TV3, que sembla que totes passen en un pis de l'Eixample, vull dir, la gran majoria de gent no viu en un pis de l'Eixample i la gran majoria de gent també viu unes experiències en altres llocs, no? I volia una mica també reivindicar aquests altres llocs, potser menys glamorosos, no? Que crec que són fonamentals en la construcció de la vida de la majoria de les persones i això per mi era fonamental, sí. Bueno, l'editorial ho demana una mica, no? En quin públic t'imagines? I sí que evidentment pensava sobretot en dones joves, perquè al final és una mica l'experiència que relato i de manera més directa crec que es poden sentir més interpel·lades, però sí que crec que és un llibre que pot llegir molta gent i que intento explicar les coses de la manera més planera i més crua, que a vegades això vol dir desagradable, però sense parafernàlies i que per tant pugui arribar a entendre's, no? I crec que des d'un públic adolescent fins a un públic molt adult podrien llegir-ho i llegirien coses que podrien dir, ostres, a mi això em sona, no? Perquè crec que també hi havia com aquesta voluntat de dir, ostres, és que crec que hi ha coses de les que hem viscut jo, les meves amigues, que he sentit, és igual el que sigui, que tenen un element d'universal, que sí que crec que passen a tothom perquè tots ens desenvolupem com a persones i tots tenim una sexualitat que volem explorar, no? Llavors crec que sí que hi havia com aquesta cosa de dir que crec que pot ser un relat universal. Evidentment amb unes característiques concretes, perquè les coses no passen en el no-res, sinó que passen en un lloc concret i en una edat determinada i en una societat determinada, però sí que tenen un caràcter universal. Sí que m'han escrit algunes noies precisament de l'esplai, de grups més petites que jo, o noies a les que jo els hi vaig ser monitora, que sí que els hi ressonava i són unes generacions ja més petites. Vull dir, clar, no són adolescents ja, però sí que hi ha una diferència d'edat i sí que hi havia moltes coses que els hi ressonava i això també és, crec, molt gratificant. Clar, hi ha hagut molta gent adulta o adulta jove que m'ha dit, ostres, crec que a mi m'hagués agradat molt llegir això d'adolescent i em queda molt la curiositat de saber què em deuen pensar els adolescents, no? Perquè no he tingut de moment encara l'oportunitat de poder-ne parlar amb elles, però em seria molt interessant perquè crec que
jo vaig fer una tria molt concreta de quin tipus de llenguatge feia servir, sense infantilitzar, però alhora sense amagar res, que a mi sí que em ressonava una mica com allò que creia que moltes vegades com a adolescents exigim, no? De que no ens tractin d'idiotes, una mica, i de que ens diguin les coses pel seu nom, no? I m'agradaria molt saber si hi ha adolescents que se l'han llegit, què els hi sembla en aquests termes, no? Crec que això seria bastant xulo, la veritat. D'alguna manera, el món, la societat occidental actual, específicament, està organitzada de tal manera que està tot sota l'òptica masculina, especialment masculina de classe alta. Crec que és important en aquest sentit determinar-ho, perquè crec que l'expressió de gènere també té molt a veure amb la classe i no és el mateix una dona i com es comporta socialment una dona de classe alta que com es comporta una dona de classe baixa, no? I crec que això també és important a tenir en compte. Però crec que aquesta cosa de l'home que portem dins, aquesta negociació constant que tenim, perquè d'alguna manera, des de que naixem, el que dèiem, no? Hem estat exposades a un bombardeig constant de el món funciona d'aquesta manera i no pots viure el món d'una altra manera que no sigui aquesta, crec que l'única manera, o l'única que conec d'abordar-ho és de manera col·lectiva. Crec que quan fem les coses de manera individual, sona molt tòpic, però és que és així, es fa molt gros. O sigui, hi ha dies que em puc llevar amb un ànim de l'hòstia i dir, aquest homenet que tinc aquí a sobre, ja està, saps? Xapat. Però hi ha dies que no. I en canvi, quan ho abordem col·lectivament, quan ho comparteixo amb gent que li està passant el mateix, quan precisament diem, ostres, és que no sé com abordar-ho, és on ens poden sortir maneres més interessants, no? També perquè crec que precisament l'organització col·lectiva va molt en contra d'aquestes normes de l'home ric, no? Que és molt individualista i que a més és molt frustrant, que el problema és aquest, no? Que hi ha moltes vegades certs discursos que van calant com de promeses d'emancipació si actues com si fossis un senyor ric, no? I la realitat no és aquesta. La realitat és que el sistema continua sent el que és, per molt que tu vulguis actuar d'una altra manera, no? Llavors, tenir comportaments i relacionar-nos entre nosaltres de manera col·lectiva desarticula molt aquestes coses, també perquè podem aprendre a desitjar funcionar d'una altra manera. És una altra cosa que a mi em sembla molt clau, no? Si tu ho vius sola i penses, ostres, és que a mi m'agradaria no haver d'estar tot el dia pendent del meu aspecte físic, o és que a mi m'agradaria, no sé, m'ho invento, no haver de dedicar tantes hores a la meva jornada laboral. Clar, tu sola, algú t'acabarà dient, això que desitges no té cap sentit, o sigui, el que vols en realitat és lluir bé, guanyar diners, no sé què, no? És molt fàcil que et diguin, no, és que el teu desig no és vàlid, el teu desig està malalt, el teu desig és boig, fins i tot, no? Hi ha com certa estigmatització d'això. En canvi, quan ho abordes col·lectivament, també ho pots posar en pràctica, que jo crec que aquí és on passa la màgia, no? I crec que això vincula molt amb els espais d'associacionisme en general, no? Que a la que poses en pràctica les coses i dius, hòstia, és que realment sí que podem funcionar així i realment puc anar peluda i que a tots els infants del meu espai els hi sui tot, perquè és indiferent, no? I puc, jo què sé, en lloc de fer-me les coses jo sola, conviure amb les meves amigues perquè decideixo apostar per aquest tipus de vida, o potser hi ha un pare o una mare a l'esplai que decideix que en lloc d'uns avis que potser no tenen, les seves criatures també són criades per uns altres pares o mares de l'esplai, no? Vull dir, quan es generen aquestes pràctiques és quan de sobte podem adonar-nos que no és una cosa que estigui només al nostre cap, sinó que realment és possible. Llavors, crec que això és fonamental, perquè si no la frustració amb la negociació pot ser molt desgastant i és molt fàcil que acabem o dissociant, o tirant la tovallola, o resignant-nos amb el que tenim, no? També que, clar, al final construir coses que siguin contra del sistema o contrahegemòniques o contra com funciona el món és molt complicat, perquè hi ha dies que només t'estàs relacionant amb una gent concreta i tot és molt fàcil i el dia següent has d'agafar el metro
i vas amb pantalons curts i de sobte tens la sensació que tothom t'està mirant les cames, no? I crec que llavors és tornar a passar per aquest procés. Sí que penso que com més ho fas, més fàcil es fa. I com més col·lectivament ho fas, més fàcil es fa, perquè, com deies, es contagia i doncs, potser ho estic fent amb aquest grup d'amigues i ho amplio en aquest altre grup d'amigues i algunes altres que també s'hi afegeixen, no? I mica en mica vas fer una mica de gota malaia en aquest sentit que crec que és potser la clau de volta, no? I bueno, és que si no, quina alternativa hi ha? O sigui, resignar-nos a viure com vivim, doncs jo francament no, per mi que no hi comptin, no? Llavors, bueno, crec que és una mica això. L'educació en el lleure genera molt aquesta cosa d'això que dèiem, no? De tenir referents adults que siguin diversos, perquè com a mínim et dona les eines o les possibilitats de viure-ho diferent. És a dir, una de les coses que jo intentava narrar, no? També en el llibre, tu pots, o sigui, si vius la teva sexualitat d'una manera, és molt probable que rebis el rebuig de la societat. Però si tu has tingut una sèrie de referents adults que t'han dit ei, estem ok amb això i no passa res, i estem d'acord amb tu, és molt probable que aquest rebuig de la societat t'impacti diferent. I que aquesta violència, doncs en lloc de deixar-te impregnada, et faci un blau i prou, no? I crec que això és fonamental. Llavors, clar, espais com l'educació en el lleure permeten generar de manera molt massiva, perquè en aquest país és molt massiu, alternatives de viure i de relacionar-nos, que després, doncs, clar que es trobaran en conflicte amb la societat, però és que tindran les eines per saber que realment no tenen per què conformar-se amb allò, no? Perquè hi ha una possibilitat i perquè han viscut 10 dies al mig del bosc amb els seus amics i amigues i les coses funcionaven d'una altra manera, per tant, realment poden funcionar d'una altra manera, sense que ningú els titlli d'idealistes, no? Llavors crec que això per mi és fonamental i és com potser la clau de l'esperança, no? De militar una mica en l'alegria i en dir no, és que no ens dona la gana, és que sabem que es pot fer d'una altra manera, no? És aquesta cosa és que ho sé perquè ho he viscut, llavors ho defenso d'una altra manera. I això crec que és molt clau i que potser després no ho dus a terme, és igual, però està allà, no? I és una eina i és un paradigma que, bueno, doncs que quan et trobis en segons quins contextos socials podràs dir això, no sé, o sigui, jo sé que això no és natural, no és que no hi hagi alternativa, no és que ha de ser així per força, és que el món funciona així i prou, no? Perquè és una cosa que a més se'ns diu molt, no és que el món funciona així. Què vols dir que el món funciona així? El món pot funcionar de moltes maneres. Jo ho he viscut, no? Que el món pot funcionar de moltes maneres, doncs anem a plantejar aquestes alternatives, no? Jo crec que això sí que és clau. Crec que sí que generen uns vincles comunitaris molt forts i que vivim en una societat neoliberal cada vegada més aïllada, cada vegada més atomitzada, que a més el mercat de l'habitatge t'ho posa superdifícil perquè clar, canvies de pis cada 2x3 perquè et pugen el lloguer, llavors no coneixes a les teves veïnes, o sigui, que generar vincles comunitaris està sent molt complicat a dia d'avui, llavors, hòstia, espais com l'educació en el lleure, com els esplais, els caus, etc., és que són claus perquè són bastions de resistència del que és la vida comunitària, que és probablement dels pocs espais que tenim, no? per poder sobreviure en aquest sentit, perquè és que si no, què ens queda, no? Una soledat molt trista i crec que ningú desitja realment aquesta soledat, no?